El nombre de persones ocupades a la demarcació de Tarragona ha augmentat quasi un punt percentual, és a dir, 3.000 persones respecte a l'any passat. El sector més ocupat és el de l'agricultura i a l'altre extrem està la construcció, que registra les xifres més baixes des de 2008. Així ho mostra l'informe del segon trimestre de 2019 de la Càtedra d'Innovació de la Universitat Rovira i Virgili. Amb tot, només un 0,5% són contractes indefinits i més d'un 5% els temporals. Aquesta creació de llocs de treball és significativament inferior al que representa la mitjana catalana i, per tant, doncs, diguem-ne que és una dada força significativa. Per altra banda, hi ha una elevada variabilitat a nivell sectorial, el qual a nivell del que seria el capital humà, el que seria el talent que tenim, això també el perjudica, aquesta contractació, descontractació a nivell sectorial, i per tant doncs, és una dada que també s'ha de prendre cura per tal de no afectar doncs, això a llocs del treballador en general i que s'especialitzi. Respecte al sector empresarial, hi ha un balanç agredolç. Es produeix una davallada en la creació de petites empreses d'entre 1 i 5 treballadors, però ha augmentat el de les de major tamany d'entre 6 i 250 treballadors. El Brexit també té presència a l'informe i és que les xifres del comerç internacional també variaran de les 3.500 empreses de la demarcació que hi treballen. Des del 2016 estan disminuint les exportacions, però l'impacte a partir del proper 31 d'octubre preveu que el percentatge segueixi baixant. Evidentment, doncs, és necessari doncs, augmentar aquesta massa crítica d'empreses que fan venen a l'exterior i sobretot doncs, prendre les estratègies adequades per respondre al canvi que tindrem en breu amb el que seria el Brexit. El Brexit també afectarà el sector turístic i és que les Terres de l'Ebre poden registrar una davallada del nombre de turistes britànics, però també de residents, ja que la capacitat de compra es pot veure afectada per la devaluació de la lliura.